trobem en una situació que, tal com es planteja, pot semblar molt complexa i no neguem que ho sigui en el seu conjunt, però, o amb el tema de les votacions, etc. Però si anem a les causes, si destriem el gra de la palla, si superem els tacticismes i els debats que ens allunyen de l'arrel del problema i ataquem precisament aquesta arrel, ens trobem davant d'un debat molt senzill i entenedor des de la nostra manera de veure-ho. No ens trobem, per tant, només davant d'un canvi de sistema de votació de consellers, ens trobem davant d'un dels reptes més importants de la nostra ciutat i del seu futur més immediat, d'una qüestió que en els propers mesos pot esdevenir, i així ho creiem, la més gran hipoteca mai signada a la ciutat, juntament amb el deute galopant que afrontem a diari i que ho sabem sobradament amb el debat de les ordenances fiscals. Aquest tema, per tant, conscientment, el govern el va obviar durant la campanya i la precampanya. Després de l'audiència pública i d'aquell fatídic informe de la Generalitat que hi van passar de puntetes i el van excloure el tema de l'Eixample Nord del debat públic. Hem de reconèixer que aquesta estratègia degudament planificada va tenir el seu efecte. Des d'aquella treva, però, cap alternativa, cap solució, cap acció proactiva del govern ni d'Incasòl, cap proposta de diàleg. Nosaltres no teníem la voluntat d'obstaculitzar allò perquè sí, sinó perquè se'n parlés i perquè s'anés a l'arrel del problema de l'Eixample Nord, sinó que som almenys 7 regidors d'aquest ple. I hauríem de veure també, sobretot, què en pensa la ciutadania. Però, en fi, el debat sorgeix de nou sota el paraigües d'un perillós equilibri de sistema de votació i ens torna a petar els dits. De nou, cap alternativa, cap proposta de diàleg que no sigui en els seus termes i just abans del ple d'avui, dimecres passat, el govern ens exclou sense avisar, sense dir-nos res, sense saber ni tan sols què votaríem allà dintre i ens trobem a l'ordre del dia del ple i llestos que ens toca marxar de l'Eixample Nord. S'assalten, per tant, amb tota tranquil·litat la principal força de l'oposició i ens diuen si no accepteu que els estatuts es reformin segons el nostre criteri, vosaltres no us nomenem o encara pitjor us nomenem i el mes següent us fem fora. Curiosa concepció del diàleg i respecte a les opinions divergents. Curiosa manera d'afrontar el repte urbanístic més gran de la ciutat i de cercar el consens. Nosaltres volem parlar i no tenim cap problema, volem parlar de tot, però d'anar sobretot a l'arrel del problema, d'afrontar políticament el deute que tenim i el conflicte de l'Eixample Nord. Un canvi de representants o del sistema de votació no soluciona el problema que tenim entre mans. Es volen fer virgueries per dissimular la situació que és sotmetre's a la voluntat de l'Incasòl. Primer es va intentar, com deien, amb representants que fossin només del govern, després que hi haguessin tècnics municipals, finalment que fossin representants del ple, però condicionant que votéssim seguint el criteri del govern i no del grup que representen. I ara, per evitar-ho, es busca que siguin només els que estan d'acord, diguem-ne, amb el govern i l'Incasòl, excloent els que ens hi oposem. Segons la normativa, s'ha d'anomenar 5 representants i, per tant, la donada situació actual de distribució de regidors, a la CUP li correspondria un d'aquests 5, concretament el tercer per ordre d'anomenament. Negar això, al nostre entendre, és antidemocràtic. Un atac directe als nostres drets i als nostres principis i negar-nos la presència perquè no votaríem en el sentit que volen que els altres votem, des del nostre entendre, és directament autoritari. Condicionar el nomenament a que votem en contra del que pensem és una pretensió absurda i surrealista. Voler canviar ara el nomenament del representant que correspon a la CUP i escollir el de la 7ª i darrera candidatura escollida amb vots, tot excloent 2 grups amb més vots, perquè podrien estar en contra de la voluntat del govern, creiem que és una aberració i no és comparable, com deia el company de Ciutadans, com voler comparar el que la CUP va fer a l'abril del 2014 a l'Eixample Nord, que va ser simplement oposar-se a una modificació que no compartia i d'acord amb uns estatuts que no els havíem redactat nosaltres i que diguem-ne, que hi havia una norma que era la unanimitat i, per tant, ho volem fer amb la voluntat ho vam fer amb la voluntat de que s'obrís un període de diàleg, que se'n parlés i que s'articulés tot un debat profund sobre l'Eixample Nord, de la mateixa manera que vam fer mans i mànigues per aconseguir una audiència pública que tampoc va tenir cap resposta ni diàleg polític posterior. Però és que no ens ho expliquen tot. La reforma dels estatuts no sols consisteix en el mecanisme de votació, que per cert van ser ells els que van plantejant els termes de la unanimitat, i que ara deixa l'Ajuntament amb una situació d'inferioritat davant d'Incasòl.
ni tampoc s'aclareix com funcionarà exactament el sistema de ponderació del vot. I el canvi d'estatuts també parla de si la naturalesa del consorci és municipal o és autonòmica, i això és molt important. I per tant, perquè d'això se'n deriven coses tan importants com qui assumeix el deute d'aquesta institució, per exemple. Per tant, temes prou importants com per acordar-se sense els 7 regidors de l'actual ple, sense 2 grups que senzillament opinem diferent o que això no entra en els seus plans. Casualment, però, el ple només porten el nomenament dels representants i del sistema de votació, simplement per poder dir que la CUP se salta els acords del ple i si hem de parlar de qui compleix o no els acords del ple, aquest govern, o almenys l'anterior, estaria al llibre Guinness dels rècords. Així que demanem una mica de seriositat. Es desvia l'atenció amb un canvi d'estatuts, però no es tracta només d'això. No estem davant d'un canvi tan sols de mecanisme de votació que se'ns presenta com a neutre i democràtic. Ens trobem davant d'un pedaç més que ens aboca a un futur incert, un futur, al nostre parer, negre i molt negre. Ens trobem davant d'un futur que sembla que no hagi après res del passat i del present. Un futur obra i gràcia dels mateixos i les mateixes polítiques que ens han deixat 3.000 pisos buits a la ciutat i mitja dotzena de barris a mig fer. Amb totes les seves polítiques urbanístiques i també amb l'operació urbanística de l'Eixample Nord, nosaltres ni ens els creiem, ni hi confiem, ni restarem de braços plegats. Han adoptat una drecera certament perillosa que crec que no han calculat prou bé. Han triat exposar-se uns dies a la premsa i a una part de l'oposició per continuar el desenvolupament del sector, i dic sí, desenvolupament, perquè aquest és l'objectiu que té el Consorci i el mateix nom ho indica. Vull dir que no ens fem trampes al solitari. Per tant, tirar endavant aquest desenvolupament, al nostre parer, és hipotecar un cop més la ciutat per dècades. I tot sempre des d'un to paternalista i a la crida permanent a la responsabilitat a la que ja ens tenen acostumats. La nostra manera d'entendre la responsabilitat està a les antípodes de la vostra. I no ens enganyem, estem davant d'una imminent proposta de modificació del Pla General al sector de l'Eixample Nord. Segurament vindrà aquesta primavera. I una proposta que passa de 3.100 habitatges a 7.450 habitatges, molt per sobre del traspàs d'edificabilitat de la Platja Llarga. Això, al nostre entendre, no és responsabilitat. Estem davant, per tant, d'una proposta de l'Eixample Nord que en breu iniciarà la reparcel·lació dels terrenys, que generarà deutes urbanístics i que en el futur significarà una urbanització que els propietaris no podran assumir els costos i es malvendran els terrenys a aquells agents urbanístics i financers que tindran la capacitat econòmica per fer-ho i, per tant, per especular a llarg termini. I així continuarem fent girar la roda de l'habitatge com a mercaderia i no com a dret, i del creixement com a fals sinònim de progrés. Quantes crisis més necessitarem per adonar-nos que el binomi construcció i especulació no genera economia productiva? Quantes crisis més necessitarem per superar la idea que el creixement com a concepte és progrés? Què vol dir això? La terra, el medi ambient, l'agricultura, són qualitat de vida, són coses que no es poden pagar amb diners i cuidar-les sí que és progrés. I de quin progrés ens parlen? El progrés que ha deixat Vilanova amb 3.000 pisos buits? El progrés que ha deixat barris a mig fer com el Llimonet, el Sant Jordi, el Sol i Club, l'Eixample de Mar, la Carrerada, etc. Per no parlar de desnonaments, de deutes i de totes les conseqüències que ha comportat la crisi immobiliària. Quin sentit té planificar i reparcel·lar un sector de 106 hectàrees quan les xifres demogràfiques i tot allò que encara tenim per construir i omplir en matèria d'habitatge, tot indica que no serà necessari en aquest segle? Quin sentit té planificar un sector que no sabem si s'urbanitzarà ni si la ciutat el necessitarà mai? Us imagineu que avui haguéssim d'urbanitzar un barri planificat amb plànols i criteris dels anys 40? Qui sap com serà la Vilanova i les necessitats de la seva gent d'aquí a més de mig segle? Nosaltres no som tan valents com per predir-ho, amb la seguretat que s'afirma molt sovint. De fet, fins i tot la Generalitat en aquell informe es va expressar amb els mateixos termes que s'expressava la CUP. I també volem alertar d'una cosa. Darrere aquesta planificació de l'Eixample Nord tampoc s'hi amaga cap idea de Vilanova. El mite de planificar per després, d'aquí mig segle, tenir-ho tot enllestit per créixer equilibradament. Amb el panorama que tenim, podem deixar de pensar ja, si us plau, que el planejament urbanístic... Amb el panorama que tenim, podem deixar de pensar en planejament urbanístic d'una vegada? Creiem que hem
ja hem après molt de la crisi que ens ha dut fins aquí. I com deia, darrere de l'Eixample Nord no hi ha cap estratègia àmpliament debatuda i compartida sobre el futur de la ciutat. L'estem hipotecant durant moltes dècades pura i simplement per les necessitats comptables d'una empresa que es fa dir pública, que és l'Incasòl. Per l'Incasòl avui, desenganyem-nos, avui, una cosa és fa uns anys, amb tot el tema de la platja llarga, que en volem parlar també, l'Incasòl avui, però, l'Eixample Nord i Vilanova i la Geltrú només som números al seu balanç, números al seu compte de pèrdues i guanys. Si no s'entén la pressa per desenvolupar el sector i anar endavant amb els tràmits i la reparcel·lació, quan tothom sap perfectament que no és el moment, ni el context demogràfic, ni urbanístic, ni econòmic, ni social per dur endavant aquest sector. Senyor Ràfols, hauria d'anar acabant. Sí, em queda una miqueta i acabo. La pressió d'Incasòl és forta, ho sabem. Si no, no s'entendria que no haguessin tornat, com no han tornat, el 25% del terreny que encara ha de compensar Subirats Berenguer. Cal deixar de cedir a la seva pressió i girar el taulell i la partida. Se l'ha de pressionar l'Incasòl des d'aquí i des del Parlament i no donar-li la clau de tot aquest procés, que és el que fem amb aquest sistema de votació que es planteja. Nosaltres no neguem el deute que vau contraure els anteriors governs municipals a la Platja Llarga, però som partidaris de renegociar-lo, d'assumir-lo com a municipi i d'assumir com a municipi que ens trobem en un altre estadi del moment que es va signar aquells convenis i que calen solucions diferents que no suposin una hipoteca i una incertesa tan gran com la que es planteja. L'urbanisme, l'habitatge han canviat totalment 10 anys ençà, en el moment que es van signar aquells convenis. Aquells acords ja no són realistes, cal renegociar-los. No podem salvar la Platja Llarga i ara hipotecar 106 hectàrees lligant-nos al futur de peus i mans. Això implica parlar amb Incasòl de la propietat dels terrenys de la Platja Llarga, del deute, de l'Eixample Nord, absolutament de tot. 2 minuts, alcaldessa, i acabo. Però per això cal valentia i voluntat de consens municipal que no veiem en aquest govern. La CUP ens neguem a veure l'afer de l'Eixample Nord com una mera operació comptable, perquè tots els que estem aquí sabem sobradament que només respon a això, que la ciutat no ho necessita ni ho necessitarà en almenys 50 o 100 anys. Allarguem els terminis, parlem-ne, assumim el deute, pensem solucions imaginatives, però no aprovem la modificació del Pla General de l'Eixample Nord, que serà irreversible. I acabo perquè la CUP creu que el govern no està a l'alçada de la magnitud del conflicte, no planta cara, es rendeix i es ven literalment el futur de la ciutat. Ja n'estem farts de qui dia passa any empeny, d'aplicar com un rodet les polítiques que sempre ens han dut fins aquí i no plantar cara a l'Incasòl, o si més no, plantejar-hi solucions diferents, parlar les coses i arribar a nous consensos polítics, perquè la solució serà, evidentment, política. I acceptar aquest canvi del sistema de votació és perdre tota la capacitat que té el municipi per pressionar l'Incasòl. Nosaltres sempre hem intentat, tan bé com hem sabut, mantenir unes bones relacions polítiques amb els governs municipals, proposant i, evidentment, oposant-nos a allò que creiem injust. Aquestes relacions, però, a dia d'avui, amb aquesta decisió unilateral del govern d'excloure'ns, estan tocades de mort. Davant la nostra exclusió no hi pot haver cap confiança política ni voluntat d'acord. Hem trobat molt deslleial substituir-nos sense ni tan sols consultar-nos. Per això, ja des d'avui, si el govern no és capaç de fer-ho, la CUP lluitarà des d'aquest ple, des del Parlament també, sobretot, des del carrer, per fer prevaldre els interessos de la ciutat, de no hipotecar-nos el proper segle i aturar aquesta barbaritat urbanística. I creiem que facilitar l'aprovació d'aquest punt és estar d'acord que se'ns discrimini per les nostres idees, com si se'ns fes fora del ple perquè no volem votar el que els altres volen. Per això ens neguem a participar d'aquesta votació, perquè no respecta els mínims democràtics ni els drets que la ciutadania ens ha atorgat. Bé, com que el senyor Ràfols és una persona molt democràtica, no escoltarà el que ara li diré i és...